perquè nosaltres hem liderat la construcció. Aquesta és una ciutat que ha fet més de 40 escoles bressol en aquests moments de dificultat. Diu, farem totes les escoles bressol. S'equivoca, s'equivoca. S'ha equivocat, això. Perquè amb els mateixos diners es pot atendre molta més gent si som capaços de tenir una col·laboració públic-privat. No és el cas de les escoles bressol. En molts barris de la ciutat, en la lògica de la concertació, mai hauríem fet cap escola bressol. En molts barris de la ciutat és generant una xarxa pública d'escoles bressol quan pots preservar l'equitat. Nosaltres no partim d'un model dogmàtic. Sempre hem col·laborat a la fira, en els models de promoció de la ciutat. Nosaltres generem polítiques de cohesió social amb més de 400 entitats. Sap quin és? Vostè sap què ens costa el bici? Als ciutadans de Barcelona, què els hi costa el bici? Entre 13 i 17 milions d'euros cada any. Escolta, això no pot ser. Això és un disbarat. El senyor Trias té vocació de mag, diguem-ne, però en les polítiques de transport hem d'invertir en seriositat i hem de defensar els sistemes des del rigor. Per tant, la ciutat de Barcelona creu en impulsar polítiques i ho fa des del rigor. Per això som una institució solvent. Pues per què ens intervé la Generalitat? Per què ens intervé la Generalitat? Que és la base de la nostra llibertat. A fer un pressupost de contenció durant 3 anys. Escolti, per què? Vostès estan exagerant les finances d'altres institucions i ara intenta fer veure. Escolti, senyor Trias, no parli d'intervenció. És veritat que fa el 8,6, sí o no? Però escolti... Sí o no? Sí o no? Però escolti... Sí o no? No parli de tutelatge en el que és la planificació econòmica. Sí, és que sí. I com que fem un dèficit superior al 8,6, ens obliga a fer un pla de contenció pressupostària. M'agradaria canviar de tema, la veritat. Sí, canviem de tema, però s'equivoca, perquè... Ho estan posant difícil, ara. Perquè una cosa... No, no m'equivoco, estic dient la veritat. Perquè fixi... Ja tenia raons per creure que el model de Barcelona amb vostè estaria en perill. Però ara me n'afegeix un altre, eh? És que vostè no sap el que és dèficit corrent. La inseguretat després de la crisi és la segona gran preocupació. I per tant nosaltres hem de seguir lluitant des d'un sistema policial que en el cas de l'Ajuntament hem reforçat amb 1.000 guàrdies urbans els últims 4 anys, hem agafat 9.000 guàrdies urbans. En el 2007, que era del 21%, hem aconseguit el rècord del 25%. És a dir, fatal, fatal. O sigui, l'índex de victimització, que és la percepció de la gent de què li passa, molt negativa, molt negativa, no? Digui el que digui l'alcalde, que diu que, escolta, nosaltres hem posat durant aquests 4 anys 1.000 guàrdies urbanes, la realitat és una. Tenim el mateix nombre de guàrdies urbanes que en l'any 87. Una major cooperació passa perquè civisme i seguretat sigui quelcom que tothom ha d'afrontar, tothom que està en el carrer.